Censurats i censurades de Catalunya, benvinguts al segon programa dels Censurats, el programa que a la seu del PP no agrada que escoltin. Laila Zawi, bon dia, què tal? Molt bon dia, nois. Escolta, estic molt content perquè comencem ja amb la competició, comencem amb l'equip gris i comencem aquest programa que tracta temes d'actualitat social i actualitat... No puc dir la paraula. Quina actualitat? Política? Volies dir política? Volia dir aquesta paraula. Escolta, Quina explica'm paraula, una mica. quina paraula? Aquesta, la que has dit tu abans. La paraula censurada. Exacte. Explica'm una mica, què és això de la paraula censurada i per què no puc dir la paraula? Doncs com comentàvem la setmana passada, cada grup, cada setmana tindrà una paraula censurada que estarà prohibida durant tot el programa. Jo, com soc de l'equip vermell, puc dir la paraula censurada d'aquesta setmana, que és política. De fet, he marcat la paraula a un paper a l'estudi per recordar-me tota l'estona que no puc dir-la. Estem des dels estudis de Mia Grima de Ràdio Sant Boi per al món entero. Ens podeu veure a YouTube, ens podeu escoltar a Spotify i a totes les xarxes. Per cert, anem a presentar l'equip, no? Vinga. Equip gris, Ivan Alvarado, què tal? Molt bé, aquí estem, de bon matí, a donar-ho tot. Te veu cansado. De bon matí, no, de bona nit. A bona nit, a bona nit. És que encara estic amb un canvi d'horari aquí. Misha, El jet bon lag. dia. Jet lag. nois. Com estàs? Molt bé, molt bé. Se t'escolta o no? 1, 2, 3, provant. M'esteu censurant, eh? T'estem censurant. Com estàs? Molt bé, ara sí, fantàstic. Laia Patau, bon dia. Bon dia. Aviso que avui no sé parlar. No saps parlar? No, m'he despertat i m'ha passat alguna cosa i no sé parlar avui. Bueno, mentre no diguis la paraula censurada... No. Quina és? Quina és? No la sé, no me la sé la paraula. No? És una molt burocràtica. No sé Està aquí, Laila, m'agrada. la pots llegir La aquí a pots la llegir paret. quan vulguis. Doncs vinga, en aquests moments comencem. Bona nit a Catalunya, benvinguts als censurats, benvinguts a casa vostra. I comencem a la setmana, acabem la setmana amb la nostra secció d'actualitat. Fem un 5 en 5? Vinga. Vámonos. Comencem amb la primera notícia, i és que Íñigo Errejón es presenta a les eleccions amb un nou partit. Nos presentamos con responsabilidad. Primero el país, primero España y después las islas. El que va ser número 2 de Podemos i mà dreta de Pablo Iglesias es presenta a les eleccions generals del proper 10 de novembre, fracturant encara més el vot de l'esquerra, que s'espera més absentista que mai. Errejón liderarà Más Madrid, un nou partit sorgit a partir de... liderarà Más País, perdó, un nou partit sorgit a partir de Más Madrid, qui va perdre l'alcaldia de la capital en les últimes municipals. Anem a repassar una mica els titulars. Comencem amb El Mundo, Laila. Más países, menos España. El nuevo partido de Errejón, como el viejo, no pasará al cineo del PSOE. Aquest és un article que va escriure Jiménez Los Santos. A OK Diario titllen a la decisió de Gracias, Errejón. Com els agrada. El País diu, cambio de paso a la izquierda. El diario.es del nostre company i estimadíssim... Com es diu el del diario.es? Laia? M'he ficat en un lío jo solo. És que crec que ho sé, però no vull cagar-la, que estudio periodisme, per tant passo. Escolar, Ignacio Thank you, Escolar. next. Passa palabra. Ignacio Escolar Exacte. titula Un pacto de Estado de las izquierdas que impacte en el Estado. Que bonito. El Nacional, Errejón selección, on critica els mitjans espanyols que alaben el partit. I ABC, acabem amb ABC, que diu que Errejón gusta més a la meitat de votantes de PSOE i Podemos. Veurem si és veritat, però aquests no eren els plans d'Errejón, o almenys no eren els que deia el líder de Más País en els diferents mitjans de comunicació. La plataforma Más Madrid es una plataforma para revalidar el cambio en el Ayuntamiento y ganar la Comunidad de Madrid, exclusivamente. Hasta ahí llega, nada menos y nada más. Nosotros ya hemos dicho que nuestra labor está en Madrid, que nuestra tarea está en hacer oposición en Madrid. ¿Y va a seguir en Madrid? Sí, a mí eso me han preguntado y yo estoy haciendo... Más Madrid, salto a la política nacional, ¿lo tiene en la cabeza o no? No está entre nuestros planes. Nosotros no estamos en eso. Estamos en hacer nuestro trabajo en Madrid. Es imposible que si hay elecciones ustedes se presenten. No estamos en eso. Nosotros estamos haciendo nuestro trabajo en Madrid. No estamos en eso, no volien presentar-se a les eleccions generals,
I ho faran amb Mas País, però si us diem que Errejón ens ha estat mentint tot aquest temps, el domini web de Mas País, del seu nou partit, es va registrar 3 dies després de les eleccions de maig. Així doncs, va ser donat d'alta el 29 de maig de 2019. Tot aquest temps, Errejón ha dit que no tenien plantejat saltar a la A la què, Marc? a la burocràcia nacional i quasi dic la paraula. Però ho farà i ho farà liant la grossa. Però també s'ha liat grossa al Parlament. Doncs sí, detenen a un nou independentista acusat de terrorisme i lo que passó a continuació no te sorprenderà. Dilluns es va presenciar diverses detencions a Barcelona, Sabadell i Santa Perpètua de Mogoda de grups independentistes autonometats ERT, equips de resposta tàctica. Se'ls acusa, entre d'altres delictes, de terrorisme. Doncs la Guàrdia Civil assegura que preparaven diferents atemptats amb explosius de cara a la sentència del procés. La resposta davant aquestes detencions titllen el moviment de muntatge policial. Esquerra demana als seus simpatitzants que responguin a les detencions, cito textualment, amb un somriure. Per la seva banda, la CUP es presenta a les eleccions generals per primera vegada en la seva història i Junts per Catalunya va donar suport als presos i va fer càntics de llibertat al ple al Parlament. Aquest fet va enfadar els polítics de Ciudadanos. Polítics! No és la paraula. No val? No. És una... Però a més no ho està dient ell, està llegint l'article. No es pot dir No es pot aquesta dir igualment? paraula. Vale, però una cosa, puc dir polític o no puc dir aquesta paraula? No, en principi sí, a partir perquè d'ara per això és comptar-ho. un nom, polític és un adjectiu. Vale, perfecte. I si ho diu en femení? Vinga, va. Doncs aquest... Aceptamos una- pulpo. No, no es pot, No, perquè no. és el mateix. Aquest fet va per això enfadar els polítics de Ciudadanos, els quals, després de diversos avisos, van acabar sent expulsats de l'hemicicle. Atentar Silenci. contra la convivencia Silenci. de todos los catalanes. Y quiero decirles otra cosa. Nos sentimos amenazados por aquellos que respaldan el terrorismo. Silenci. Nos sentimos amenazados. Senyor Carrizosa, l'he dit que si el tornava a cridar a l'ordre l'expulsava de l'hemicicle. Sisplau, marxi de l'hemicicle. Abandoni l'hemicicle, sisplau. Previ a això, la sessió va ser molt bronca. La Lorena Roldán, de Ciutadans, va comparar la situació amb els atemptats d'ETA i va acusar a Torra d'animar els CDRs a detonar explosius. Las palabras del señor Torra, del presidente de la Generalitat, dirigiéndose a estos comandos radicales separatistas y diciéndoles apretad, apretad. Ahora ya sabemos a qué se refería el señor Torra con eso de apretad. ¿Qué era? ¿Apretad el detonador? ¿Era esto lo que quería decir el señor Torra cuando decía apretad? ¿Apretad el detonador de estos explosivos? I de la Lorena hem de parlar. Doncs han sortit a la llum fotografies d'aquesta senyora que treballa dins d'aquest àmbit, D'on, Marc? dins de l'àmbit burocràtic. Aquesta representant de Ciutadans va aparèixer manifestant-se a concentracions independentistes amb berretina i estelada inclosa, el 2013, de Indepe a Unionista i tiro porque me toca. Anem a per l'últim tema del dia. I és que l'emergència climàtica congrega a centenars de milers de persones als carrers del món. Doncs sí, l'ahir el moviment Fridays for Future, liderat per la Greta, va culminar la setmana del canvi climàtic amb manifestacions arreu del món. A Espanya, centenars de milers de persones es van reunir per protestar pel canvi climàtic que acabarà amb el nostre planeta si no hi ha canvis de conducta tant polítics com particulars. Segons la Guàrdia Urbana, a Barcelona es van congregar més de 20.000 persones, amb la presència també de polítics de tots els partits, menys Vox i PP. I al Fridays for Future, aquesta manifestació de Barcelona, va estar-hi el nostre company Ivan Alvarado. Sí, vaig estar allà i la veritat és que em va decepcionar bastant. Ostres, Per què? ui. Sí, primer de tot estava com organitzat per blocs, hi havia 4 blocs, que estava el primer que és de justícia climàtica, el segon és de generacions futures, el tercer acció pel clima i el quart totes pel clima. I aquests blocs que eren per llocs? O... No, o sigui, era una marxa i estava primer, segon, tercer i quart. O sigui, era tot seguit, però clar, tu arribaves allà, no hi havia indicacions, no estava separat, o sigui, era tot allà, tot barrejat, i després també et trobaves que estava tot, o sigui, persones fent publicitat. Jo em vaig trobar una persona ballant allà al mig amb un cartell, no. Sense samarreta, o sigui, tinc el vídeo, després ja el posarem a les xarxes,
Però clar, jo em vaig quedar una mica com parat de si estem aquí pel nostre futur i hi ha persones que només pensen en la seva butxaca, per dir-ho d'una manera. Que era un ballarí d'una escola que estava ballant per fer publicitat? La veritat no estic molt segur, jo crec que sí, però clar, hi havia moments que deia no sé si és ballarí o està fent aquí una connexió espiritual o alguna cosa, perquè si veieu el vídeo ho entendreu. Ivan, tu ets el nostre vegà per excel·lència. Exacte. Explica'ns una mica què podem fer per acabar amb aquest canvi climàtic. Bueno, si avui dia parla molt de que un consum de carn doncs, està contribuint a avançar i a que sigui encara pitjor aquest efecte. I també parlem, per exemple, del plàstic. Sí, ara està de moda dir que el plàstic contamina els mars, però clar, no té molt de sentit parlar dels mars i dels plàstics si després estem pescant, estem acabant amb la vida marina, i també que el 70% crec del plàstic del mar són xarxes de pesca. Ostres. És molt fort. Les xarxes de pesca es queden amb rebuig dins del mar i és un 70% del plàstic que es troba dins l'oceà. Vull dir, és molt heavy. Doncs el nostre company Ivan Alvarado va estar-hi a la manifestació i durant tota aquesta temporada ens donarà consells per acabar amb aquest canvi, si et sembla. Exacte, per mi perfecte. Doncs Ivan, si et sembla, anem a desmentir unes quantes mentides. Sí. En la secció d'avui parlarem d'un àudio que acusa a uns marroquís de robar rodes de recanvi a uns camions de la UME, després de fa unes setmanes de la Dana. Està clar que és una notícia fake, però anem pel material. Anem amb l'àudio que parla d'aquest tema. Anem a escoltar l'àudio d'aquesta persona que acusa aquests marroquins d'un robatori de rodes de recanvi. Bueno, caballeros, mira, acabo de recibir una llamada de una persona que pertenece a la Fuerza de Seguridad del Estado. Y he hablado con unos señores, ¿vale? Con ciertos mandos del ejército español. Estaban en la UME. En la UME les han robado hasta la rueda de repuesto de los camiones. Las moras iban con cubos y fregones, se vendían las casas, no iba nadie para robar joyas y enseres de las casas que no había nadie limpiando y que se metía en ellas. Los moros le han hecho pillaje, señores, pillaje. Y esto me viene de un señor en el cual tengo amistad y trabaja para la Fuerza de Seguridad del Estado. Y este señor no mentiría sobre este caso y ha estado hablando con gente que ha estado allí de primera mano. Y a los camiones de la UME les han robado hasta las ruedas de repuesto, señores. Esto es impresionante, no dice nada a los medios, no dice nada a nadie. Vale, jo solo de confiança. Sí, no, a mi jo em fio, Una cosa, a mi em recorda a l'àudio que va portar la setmana passada a l'Aleix. Sí? Són la mateixa persona. Estem amb la mateixa tendència de criticar els immigrants. Ara a les xarxes hi ha plena notícies. O sigui, a Notre Dame també van començar a dir que també eren marroquins, que havien anat, que havien posat una bomba. És que m'encanta perquè fins i tot amb els atemptats de Barcelona o qualsevol amenaça de bomba, per exemple, fa uns mesos va haver una amenaça de bomba aquí a l'Esplau, al centre comercial, i arribaven whatsapps de hemos encontrado, un amigo mío, guardia civil, ha encontrado un plano del Esplau en una casa yihadista. Bueno, què dices? Tens molts amics, tio. Tens molts amics. Però és com l'excusa ràpida, o sigui, doncs anem aquí. Clar. Bueno, Ivan, més notícies? Sí, ara anem cap a la salut, que a mi m'agrada aquest tema. Alguna vegada heu escoltat la famosa frase que si veus begudes fredes pot tallar la digestió? Sí. Sí, de tota la vida. No. Doncs podeu estar tranquils. Doncs, bueno, és una frase bastant comú. No sé... Si saltes a l'aigua després d'haver dinat un entrecot, sí. És típica frase d'àvia, que diu, no me va frío, que duele després la barriga. Exacte. Doncs no, és fake també. Si no està demostrat, no hi ha evidències científiques que demostrin que prendre begudes fredes dificulti la digestió. Molt bé. Hem de tenir en compte que si prenem alguna molt fred, en uns minuts, de 5 a 30, ja està a temperatura corporal. I aquí no està el nostre company Toni Metge per confirmar-nos això. Però sí que és veritat que la setmana passada, quan estàvem fent les braves després del programa, el Toni ens va dir que les coses molt, molt, molt calentes o molt, molt, molt fredes augmentaven el risc de càncer. De llengua. Hòstia, però és que càncer de llengua... Un matís important t'has oblidat, Sí, perquè realment...
Una cosa. Carles Tamayo. Què tal, com estàs? Bon dia. No t'he presentat abans? No, però no passa res. Per què no m'has tallat? No, bueno, perquè ho estàs fent tan bé que tampoc jo no volia aquí... No, escolta'm una cosa. No t'he presentat perquè tenim una cosa preparada. Que lleig, grup gris, que lleig. Sí, molt gris. Però mira de què color té la camiseta Carles. Carles és el nostre... Mira la gorra. I mira la gorra. Carles és el nostre company, de programa. No és de l'equip gris. És veritat. Ivan, què fas amb una samarreta vermella? Misha, què fas amb una samarreta vermella? Jo avui m'anava a ficar... Què fas amb un boli vermell? Això és per corregir tot el que feu malament. Uau! El teu grup. No, el vostre. No, jo anava a ficar-me avui una samarreta vermella, l'he vist i he dit... No. Me l'he ficat blanca, perquè gris no en tinc. He de dir-vos una cosa. El Carles és una mica com... No és ni de l'equip... És Suècia. No és ni de l'equip gris ni de l'equip vermell. És com Podemos. És molt... No, diré més. Jo vaig en contra de l'equip amb el que estigui. Ara vaig en contra. Vale, Déu en contra. Vinc a vale, dinamitar. Perfecte. Ens sembla de meravella. Però hem d'explicar que en una estona ens diràs quina és la teva missió en aquest programa. Vale. A part de la d'intentar putejar l'equip amb el que estigui. Exacte. I portar-nos la paraula del senyor, o no? Sí, bueno, ara l'explico després. Jo tinc una pregunta. El Carles està exempte de dir la paraula censurada? Quina paraula és? Sí, si no sé la paraula... Aquella política, no, jo la puc dir. Vale, perfecte. Perquè s'ha de suar tot. Jo les he tot pagades, o sigui Perquè és així. Carles, ben s'ha putejat l'equip gris, és el moment de que putegem a l'equip vermell. Censurats, censurades, tenim notícies, tenim actualitat. Tenim una fotografia d'un membre de l'equip vermell que farà detonar les xarxes socials. Jugueu molt brut. Hem buscat a l'hemeroteca, hem fet la nostra feina i tenim informació dels nostres contrincants. La setmana que ve... És que la cara de la Laia em fa molta por. La setmana que ve es penjarà una foto que ho paterà tot. La idea és que us la passem quan estigueu en directe, per veure les reaccions en directe. Tenim una fotografia d'una... Marc, no comencem amb fotografies, jo aviso. Tinc fotos vostres. Digues aquí. Sé por dónde vais. Voleu començar aquesta guerra? Perquè jo crec que no. Però de quin membre és? Jo crec que no. Una fotografia d'un membre o una membre de l'equip vermell. Del membre de l'equip vermell? Que denota... No, això no, Que denota... Perquè jo sí, Marc. Denota el seu corrent ideològic i que ho farà patar tot. Hi ha dues opcions, o independentista o fatxa, perquè si no, si fos... Però una cosa, podem parlar de com la Laila ha dit que té la foto d'un membre? Sí, no, això ja ho parlarem l'altre dia. Voleu jugar a aquest joc? No es cierto. Que no s'enganyen, que nos digan la verdad. No es cierto, Marc? No es cierto. Jo. Una cosa, en el cas d'en Marc seria pornografia infantil, Denunciats tots. Bueno, al gener. La pujarem al gener. Vale. De quin dia ets de gener? 26. 26, jo el 17. Ah, sí? Sí. Uau, felicitats, Carles. Que guai, igualment. Escolta, anem a viatjar una mica en el temps? Misha, bon dia, què tal, com estàs? Bon dia. Bona nit, que estic una mica amb els horaris canviats jo. Bon dia, bona nit. Jet lag. Bon dia tot el dia, com vaig dir la setmana passada. Doncs avui he vingut a parlar del motiu pel qual la gent s'ha estat manifestant aquesta setmana. Vale. Parlarem de què ens ha portat fins aquí i, això sí, us convido a que participeu, comenteu. Jo estaré llegint, així que quan tingueu qualsevol comentari, endavant, De meravella. Em censureu, encanta. Mentre no diguis la paraula censurada, fes el que vulguis. Ui, Quina era? Calla, que ara no sé si surt a l'article, espera. Laila, quina era la paraula censurada per recordar-ho als oients? La paraula censurada era política. Si diem aquesta paraula, tindrem un càstig fatal a les xarxes socials, ja ho veureu. Molt bé. Doncs la contaminació ha augmentat en paral·lel a l'evolució humana. Les emissions de carboni derivades de les activitats humanes són la principal causa de l'escalfament global. Producció a fàbriques, transport de productes, tala de boscos... Però no sempre ha estat això. És per això que la plataforma Atlas Global del Carboni va ser creada el 2013 amb la finalitat de monitoritzar les emissions de carboni a nivell global i mostrar al món els efectes de la contaminació. Si passeu a la següent pàgina, us he posat l'enllaç i us animo a que entreu a la web perquè és molt xula. A la pàgina web del projecte es pot consultar una cronologia de la contaminació
investigació que ens mostra de forma interactiva com ha influït el progrés humà en el cicle del carboni dins del planeta Terra, des dels primers homínids fins a l'actualitat. Que fuerte, vinga, sí, us animo, feu, és molt xulo. Entrem a la web, www.globalcarbonatlas, perdó, és que està en anglès això, globalcarbonatlas.org, d'acord? I ja ho trobareu. Com seria? Global Carbon Atlas. Per cert, amics, m'he tret el first, l'anuncio aquí. Ja està. Ja està, no. Felicitats! No, simplement us volia fer un resum del que trobareu, i és que veureu una pantalleta interactiva amb unes il·lustracions i podeu veure en un cantó l'impacte que havia tingut la humanitat a la Terra a nivell de contaminació, i a baix també trobareu una línia temporal. Quan aneu avançant veureu com totes les estadístiques van pujant. Ens dones uns quants exemples? Sí, breument, exemples. Per exemple, fa 15.000 anys els caçadors i recol·lectors es van convertir en agricultors que conreaven terres. Va ser llavors quan van començar les primeres tales d'arbres per guanyar superfície de conreu, encara que a un nivell insignificant comparat amb l'actualitat. Atenció! Cada any desapareix una superfície de bosc equivalent a Bèlgica a tot el món. Go vegan, ja ho dic jo, go vegan. Que forta. Cada any, cada any. Si fem un salt en el temps i anem al segle XVIII, el descobriment de combustibles com el carbó i el desenvolupament d'invents com la màquina de vapor transformen completament la nostra manera de viure. La revolució industrial va suposar una revolució per a l'home en totes les seves facetes. Va canviar la forma de produir, de consumir, de viatjar, i això també va tenir una repercussió en el nostre planeta. És molt heavy perquè mica en mica vam veient la progressió cronològica dels nostres temps i com any rere any ens hem carregat el nostre planeta mica en mica amb canvis bastant heavy. I de forma inconscient. Exacte. I que comencem a ser conscients ara, a ple en 2019. Vull dir... En efecte, perquè no va ser fins a un segle després l'evolució tecnològica va permetre... Bueno, com us deia, vam anar amb el pitjor. L'evolució tecnològica va permetre refinar el petroli i convertir-lo en un dels principals combustibles responsable d'una tercera part de les emissions contaminants. I no va ser fins a finals del segle XX que els governs i la gent que aprova lleis i que es dedica a això, no? Es va adonar que ens estàvem dirigint a un atzucac, amb un carreró sense sortida. Serà massa tard? A la web de Global Carbon Atlas també trobareu pantalles interactives per veure l'impacte de les emissions de diòxid de carboni i fins i tot podreu observar el futur. Podeu escollir, no sé si us heu connectat, podeu escollir diferents escenaris i veure quin impacte tindrien en l'oceà, la Terra i l'atmosfera al 2100. Que fort. Ja us aviso que no pinta gens bé. Però això ho deixo en mans de la Cèlia, que la setmana que ve viatjarà al futur i ens parlarà de les conseqüències. Parlant de conseqüències, suposo que la Cèlia ho comentarà la setmana que ve. Heu vist les fotos, no?, de les costes del món? És que és brutal. És que penseu que hem estat més de 200 anys llançant tones de CO2 a l'atmosfera, o sigui. Però també jo des d'aquí ens traiem una mica de pes com a usuaris, una mica, dic, perquè també tot això qui té la gran responsabilitat són les grans empreses que no estan fent res. Sí. I només falta sentir en Trump dient, no sé si ho sabeu, que no existeix. Que no, i a més ha tret les regulacions, ha dit que si volen les empreses poden seguir... Clar que sí, tireu i les empreses en petroli, plan, no pensem fer-ho, o sigui... Només falta que encara quedem pitjor. Aquest home està sonat, sisplau. Que vagi bé l'impeachment, per favor. Diria que a Maria Cristina es van manifestar mig milió de persones en contra, o sigui, dient que el canvi climàtic no existeix. Què dius? És conya? Sí, home, si a dia d'avui la gent... Si a dia d'avui encara hi ha gent... Mereixem l'extinció com a persona. És que si a dia d'avui encara hi ha gent que es pensa que la Terra és plana... Ja, també és que Austràlia no existeix. Ens podem esperar de tot. I l'altre dia... Et ve un australià, no existeix. No, que diu, ja, o sigui... I en Eurovision, què? És fake tot, és una conspiració aquí del govern. Només et fa falta un avió i comprovar-ho tu mateix. No, però a mi ja et porten a Espanya, és Espanya i no és Austràlia, i t'estan enganyant. I són tots actors i... Santiago Abascal segur que diu que sí. Gibraltar no, però Austràlia és nostra. Escolteu, vau escoltar el president de Brasil dient que l'Amazones no era el pulmó del món? Que era mentida? Sí. Que fuerte tot esto. Mare meva. Doncs és el que diu l'Ivan i la Misha. Sí. I ja ho sabeu, si voleu veure l'evolució i com hem anat de mal en pitjor i què podem fer per remeillar-ho, visiteu globalcarbonatlas.org. Moltes gràcies, Misha. This is all wrong. I shouldn't be up here. I should be back in school on the other side of the ocean. Yet
You all come to us young people for hope. How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words. And yet, I'm one of the lucky ones. Si sou públic habitual dels mitjans de comunicació, el nom de Greta Thunberg és potser el que més haureu escoltat al llarg d'aquesta setmana, entre d'altres coses, per la celebració de la cimera de l'ONU a Nova York. Greta va ser qui va començar totes les seves reivindicacions a Suècia, tot el que té a veure, en aquest cas amb el moviment ecologista, i ara, de fet, s'ha convertit en una de les cares visibles més important, no només, en aquest cas, a Europa, sinó a nivell mundial. De fet, hem pogut veure al llarg de tota aquesta setmana imatges com la seva mirada a Donald Trump, que sense cap mena de dubte han ocupat un lloc a les portades que penso jo que fa temps que no veiem. Bé, crida l'atenció la divisió de l'opinió pública entre els que pensen que aquesta noia de 16 anys hauria d'estar al col·legi i els que la consideren com una heroïna de la lluita contra el canvi climàtic. Perduts en el debat sobre la persona, al final penso que ens oblidem que són els mateixos científics de l'ONU els que estan advertint que el 2100 el nivell del mar haurà crescut prop d'1 metre. 1 metre, és a dir, moltes de les nostres platges hauran desaparegut. De vegades diem 1 metre i ens queda molt lluny, com si fos una cosa que a nosaltres no ens afectés. I què implicaria això? Bé, doncs que molts dels esdeveniments i de les catàstrofes que avui dia tenim, com les que vam patir fa poques setmanes aquí a l'Estat, es multiplicarien. Per tant, parlem d'un element molt més seriós que no pas el metre del nivell del mar que pugui créixer. Bé, a banda també s'haurien de tenir en compte totes les espècies animals que es perdrien en tot aquest procés que representaria el canvi climàtic. Potser es pot considerar aquesta personalitat com algunes d'aquestes visions que he comentat. Però és possible que el nostre planeta ja no estigui el més segur d'aquí un temps, o com a mínim a les característiques que el coneixem actualment, com el planeta potser més segur per la nostra espècie. No patiu, nosaltres podrem continuar el debat segur. Això sí, serà en un altre lloc. Doncs moltes gràcies, Jaume Lozano, el nostre reporter dels censurats, que sempre ens fa la seva crònica. De què? Crònica, la seva crònica d'actualitat. Diu que no patim, però jo pateixo. Per què no està aquí? Què passa, Jaume? No està aquí perquè el Jaume avui l'hem enviat. Està un lloc millor? No, l'hem enviat a Nova York perquè faci un reportatge amb la Greta. Està entrevistant la Greta en aquest moment. No, són amics, realment. Són amics. No li agrada dir-ho, però són amics. El Jaume li dient a la Greta es que a mi m'ha robado la infancia Marga Bernet i Laila Zawi per fer un programa. Ei, doncs jo conec un noi, no és com aquests de les fake news, jo realment conec un noi que va anar de viatge a Dinamarca i va conèixer la Greta. Que guai. En una trobada, sí. Això és el mateix que diuen els de la fake news, en plan, jo, no, el meu estem... Jo per això dic, el meu és veritat. Però això no diuen. Estic confiada, tots els amics... Escolta, Laila... Tinc proves, tinc proves. Periodismo. Teniu algun problema amb el Jaume Lozano o què? Una mica, però en general amb tots els de l'equip vermell. No és això. Ai, el subconsciente. El subconscient, Laila. Espera que ho escoltin. Traicionant el teu equip, Rebelión. Audiencia nacional. Com que traicionant el nostre equip? Si heu sigut vosaltres que quan estava sonant la música heu dit Jaume, desperta, Jaume. I també he dit Jaume, t'estimo. Però això em recorda... Sí que ho he dit. Això em recorda també, no sé si ho heu vist, una pífia, em sembla, del Pere Aragonès, que estava donant un discurs i en lloc de dir un partit al servei del país, va dir un país al servei d'un partit. Són los vecinos. Escolta, abans de passar a altres temes, que hem passat molt per sobre el tema sobre això. Sobre Greta? No, sobre l'actualitat sobre burocràtica del nostre país. Sobre el que passa al Parlament. Exacte. La CUP es presenta a les eleccions. És fuerte, esto, Eleccions nacionals, eleccions del... Parlem del salseo. Amb l'objectiu de no deixar... I a la CUP. O sigui,
Llavors, una de salseo, sort que fem programa aquell dia i que no el fan els de l'equip vermell. Però ells ja ho diuen, És l'únic objectiu d'intentar que Espanya no sigui governable. Ja no. És que ja no fa falta posar Telecinco per veure Salseo. O sigui, ara poses les notícies i... Sí. I veus aquesta actualitat i sí. L'altre dia a la nit al Parlament, fatal, vull dir, un bochorno. Jo crec que Espanya i Catalunya no es mereixen aquests dirigents, però bueno. A mi m'agradaria dir una cosa sobre la CUP, i és que és contradictori que es presentin, però alhora és la millor campanya burocràtica que podríem fer. Doncs sí. I per cert, un petit apunt. Ja heu demanat que, a més parlant del canvi climàtic i de què podem fer per ser més ecològics i tot més sostenible, ja us heu apuntat a no rebre la propaganda electoral? Sabeu com ho podeu fer, oi? Sí. Com es pot fer? Online no es fa? M'apuntaré. Sí, si ho busqueu, hi ha molts articles que estan parlant ara mateix sobre això i hi ha més de 500.000 de persones que ha demanat no rebre tota la propaganda electoral a casa. Doncs ja sabeu. Jo quan la rebo em fa il·lusió, però ara no. Sí, Ciutadans, que t'arriba Ciutadans. No, m'arriba... Ai, que bé, mira. Sí, però saps la sensació de poder trencar un paper... La sensació de poder votar. És veritat. Gairebé. Que se metan con su propio equipo. Que se metan con su propio equipo. M'encanteu, nois, de veritat. Cada setmana els nostres companys Martí i Laia fan una mica una radiografia de la nostra societat i troben diferents perfils de persones i personatges que o bé estan molt sobrevalorats o infravalorats. Avui la Laia, com té molta ànsia de ràdio, ha decidit fer un personatge sobrevalorat i un infravalorat. Ha fet dos. Estàs on fire. Està on fire. És que no sabia ben bé si havia de fer un, els dos, i dic, realment no volia portar algú sobre el canvi climàtic perquè sabia que parlaríem bastant, i dic, vaig a derivar una mica i anem a parlar de música. Doncs aleshores, avui parlarem de dues artistes d'Operació Triunfo, la Aitana i la Maya. Aleshores, a partir d'aquí ja podeu decidir qui és qui. Escribo tu nombre en mi mano. Vull fer una pregunta primer, Laia. Obrim debat a taula. Qui penseu entre la Maya i la Aitana que és la persona sobrevalorada i la persona infravalorada? Per veure quina opinió tenen els nostres companys. Hi ha una opció de les dues, eh? Sí, és a dir... Home, jo crec que les dues estan sobrevalorades. Mira, a tope amb l'equip vermell, eh? Jo també estic d'acord. No, jo també estic d'acord. Però si haguéssiu de decidir entre la Maya i Aitana... Doncs l'Aitana està sobrevalorada. Sí. No donis pistes, eh? No donem pistes aquí. Si escoltes les cançons dius, què és això? Estan Sí, però mira la Aitana, a Maya. Sí. La Maya encara no ha tret cap disc. Sí, ara sí. I la Fals. Bueno, Fake news. No, però aquestes són les notícies de l'equip vermell. Cura. Fa molt poc que ha tret disc i ella ho porta patant des del primer moment que va sortir de la casa. Estem escoltant? Ho discutirem. Què estem escoltant? Com ho discutirem? Estem escoltant el Relámpago, el primer single de Maya. Que és una còpia. D'aquí? Es diu que Relámpago és una còpia d'una cançó que ja existeix. Ah, sí? Bueno, si comencem a parlar de còpies no acabaríem. Sobretot la còpia que fa cada setmana l'equip vermell a l'equip gris, però bueno. Bueno, l'equip vermell encara no ha fet programa. No sé quina còpia dius. Però porteu practicant perquè com vau fer tota... No, no et preocupis, estem practicant per fer un bon programa. Bueno, perquè el primer que vau fer va ser complicat. Bueno. És broma. És que érem al grup gris, no podia... Bé, equip vermell, si em deixes parlar ja... Sisplau, parla. Bé, comencem... Et dono la paraula. Comencem amb la cara de la moneda a Maya Romero. L'artista va guanyar Operació Triunfo 2017 amb un 46% dels vots. I si vau veure la seva edició sabreu que aquesta noia es transformava a l'escenari i que era capaç de cantar i interpretar qualsevol cançó. Però on ha quedat tot això? Des que va guanyar, la navarresa va decidir continuar els seus estudis superiors de piano en el Conservatori Superior de Música de Navarra, raó per la qual va allargar a treure aquest disc. El mateix centre la va escollir quan tenia 13 anys per representar a l'alumnat en una visita dels prínceps d'Astúries, és a dir, que ha cantat el mateix Felipe. Però l'artista... Que èxit, el Felipe. Exacte. Però l'artista no només toca el piano, sinó també la guitarra, l'ukelele i la mandolina. Amaya ve d'una família molt implicada en el món musical i ha participat en tota mena de concursos per demostrar el seu talent.
Ja coneixem el cas d'OT i alguns coneixeran també el del programa El Número 1, però sabeu que va participar en el concurs més exigent, complicat i professional del planeta? Quin? My Camp Rock. En sèrio? Sí. I de fet... Channel, no? Sí. Que va guanyar la... Com es diu? Va guanyar. La Lucía Gil. Però què és això? My Camp Rock és un concurs de tot això? My Camp Rock 2011, però van haver-hi 2 guanyadores. Camp Rock és una pel·lícula de Disney. La coneixes? No la conec. Hola! Mare meva! És que Disney Channel... Menys mal que fa suport a l'equip. Perquè no està el nostre equip. La bretxa temporal. Tu tampoc saps què és això. Bàsicament és un camp d'estiu on vas a convertir-te en una superestrella del rock. O sigui, OT però amb rock. Exacte. No, OT però mal. Però OT ja és mal de per si. Gràcies. No, jo em vaig enganxar molt a la primera temporada, 24 hores, però això no vol dir que estiguis bé. Jo m'ho mirava, anàvem al tren amb el directe, em vaig gastar tots els megas mirant aquí la Maya cantant. Noemí Galera tiene la culpa de todo. Sí, perdo temps. Però bueno, us preguntareu per què coi us parlo de la Maya, i és precisament perquè acaba de treure aquest nou CD que mencionava la Laila que no havia tret, però sí que l'ha tret, d'acord? No, he dit que l'he tret fa poc, però que porta tot des que va sortir d'OT, que clar, la gent... Però això no és el que havies dit, Si en el vídeo podem agafar el mateix fragment, això no és el que has dit. Ai, periodismo. Està gravat tot. Mira. Tio, que estaves en contra del gris. Anem a parlar... No et volem el nostre, no estàs convidat. Ell està en contra de tothom. Ell només té un bàndol, el seu. És com quan jugeu al Logo, no? Que hi ha com els enamorats, no? Que van ells, doncs jo igual. Guai. Ja pots seguir, Laila. Laia, perdó. Gràcies. Bé, Amaya Romero està infravalorada i vull que en Marcos expliqui com és que va treure tard aquest CD. Doncs sí, diuen les males llengües que la navarresa tenia clar que Yes Music, el seu contracte quan entra a OT, tenia una clàusula que era que tot el que faci després de l'acadèmia durant un període de temps, la meitat se l'emportava... Bueno, un percentatge, no diré la meitat, un percentatge se l'emportava a Yes Music. He sentit que són clàusules molt abusives. Molt abusives. Llavors, què passa? Que la Maya va dir que jo voy a grabar y voy a trabajar para que se lleve el dinero de otra gente. A veure, perquè també li he fet un favor immens, Yes Music, vull dir, agafant la per OT... És que es veu que hi ha molts merders darrere de càmeres amb tema d'OT, però això ja otro dia lo hablamos. Llavors, el tema és això. Tinc ganes de que parleu ja. No, a veure, que problemes amb l'entrega del premi, coses així. Vull dir, la Maya diu que encara no ha rebut el premi. Què dius d'OT? Sí, ni Rosa d'Espanya. Rosa mai el va rebre. La Rosa de OT1 mai va rebre el premi. Què dius? És molt heavy. Llavors això, la Maya va esperar... Jo la vaig votar, a la Rosa, jo la vaig votar. Què dius? Tenia pocs anyets, sí, li vaig dir, mama, vota la Rosa. I ara m'entero que m'han estafat. Bueno. Es va gastar diners amb un SMS al 2-0. De les úniques vegades a la meva vida. Misha, reclama els teus 2 euros. Aquí el Ner Rovira cobrant... Ai, bueno. Bé, però passem ara a parlar de la Creu de la Moneda, que és Aitana. Hoy he dejado mi teléfono para no llamar. Però aquesta cançó ja és retro, ja. Fatal. Però i quants anys fa que ha tret aquesta cançó, ja? No puc amb aquesta cançó, no puc. Per què dius que és retro? Perquè ja fa molt, això, que s'ha És vintage, un any i mig. vintage. Vull dir, això ja és antic. Com que encara segueix sonant? Si jo escolto ja m'avorreixo, imagina't. Ara quan us expliqui per què està sobrevalorada l'Aitana, entendreu per què he escrit aquesta cançó. I és que la noia Sant Climent de Llobregat toca el piano i pujava versions de cançons a YouTube des del 2014. Recordo que la Maya toca el piano, la guitarra, l'ukelele i la mandolina, ¿vale? La mandolina, Perdona, és un instrument més. Que toqui més coses no vol dir que les toqui totes bé. Potser l'Aitana fa una i fa bé. L'Aitana al piano el toca just. Aquesta ha sigut tota la formació musical que he pogut trobar. Que lo sé yo, que soy su amiga. Anava a dir que dic, no sé si la meva veïna i jo l'escolto en plan, calla ja. Bé, pel que fa al seu pas d'OT, les cançons que li donaven eren totes molt populars i de cultura pop, totes molt semblants, i jo crec que en això podem coincidir. A la Maya la veien fer de tot. El Shake It Out. El Shake It Out de Florence and the Machine, temazo. En canvi, l'Aitana eren totes les cançons iguals, totes molt pop. I jo crec, la meva teoria és que la idea era convertir-la ràpidament en un producte comercial només sortir. I així ha sigut. Després de sortir de l'acadèmia ja tenia el seu contracte amb Universal, que la va enviar un mes a Los Angeles per produir cançons. Aitana va estrenar el seu primer single, aquest que esteu escoltant, dient que era la cançó que més li havia agradat de les que van composar, és a dir, se'n va un mes a Los Angeles i la millor cançó que treu és aquesta. Ai,
No entenc per què Los Ángeles és com un valor en plan positiu. Es va passar un mes allà. Però potser va anar a vacant. Podien gravar en Alcobendas. Podrien treure una merda. Sí, exacte. Podrien gravar-ho a qualsevol lloc. Però per treure una merda o un èxit no fa falta que se'n vagi a Los Ángeles o aquí. Exacte. O sigui, que anaven a un lloc molt bo de Los Ángeles que era millor que Medusa Studio, per exemple. En principi van a Los Ángeles perquè allà estaven els millors productors, compositors i tot, i pues, jo crec que no, perquè mira, al final va treure aquest tema. Se'l anaven passant, en plan, hòstia, per tant, no ho entenc. Però ja ha arribat, ja està aquí, hòstia. Acabo la secció i jo crec que això, que tots estem d'acord en que l'Aitana no ha composat gaires cançons personals i que no les ha fet seves, a diferència d'altres artistes com pot ser l'Alfred García. Universal li ha fet una campanya de màrqueting impressionant, tant que ha estat nominada a un Grammy Latino. I no sé què té ella, de latina i tampoc de Grammy. Així que bé, l'Aitana Ocaña està sobrevalorada i fins aquí la meva tesi. Escolteu una cosa. Proposo canviar el títol de Cara o Creu a La Laia s'indigna. Escolteu una cosa. Anem a parlar un moment abans de passar a altres temes. Operación Triunfo torna al gener. Creieu que estem fent un super boom de crear nous artistes que van acabar olvidados? No sé. Totalment, totalment, sí. És que jo, si us dic Thalía, Juan Antonio, Marina, ¿os acordáis? De tota la vida. Thalía. L'Alfonso. Ningú us vol preguntar el Tenia la càsting? banca Dic, què feu? Crec que és en novembre el càsting, no? Vull dir, què feu? Si teniu 7 lliure... 7 d'octubre, A primer l'octubre? càsting. Pues 6 d'octubre. 7. 7. Jo no estic, però el següent, el de Barcelona... Mira, ara que dieu el Per què 7 no ens presentem d'octubre. tots? Fem una coral o alguna cosa? Sí, total. Censurats. Jo no estic dient en broma, Però tu què toques? Quin instrument toques? No, jo toco el piano, la guitarra i el trombó. Jo toco la flauta dolça. El Iván la zambomba. Per no dir altres. I el violí. Què has dit? La zambomba. Aquestes declaracions... Què ha dit? Laia. Como la Letina pots escoltar, Sabater, Marc. no? La zambomba ahí. Escolteu, S'ha posat vermella. Vaja. anem a entrar en la recta final del programa d'aquesta nit. Entrem en la recta final dels censurats d'avui i ho fem viatjant una miqueta pel món. I és que la setmana passada us comentàvem que estrenaríem una secció molt interessant on volem saber de vosaltres, de les vostres vides. Si sou persones catalanes que esteu fora del món... Fora del món no, és impossible, fora del món. Uau. Que esteu fora de Catalunya. Intenteu agafar guats o algo, vale? Fora de Catalunya, doncs contacteu amb nosaltres, contacteu amb el nostre programa, perquè volem donar-vos veu. El Carles Tamayo és un dels... Ara sí que em presentes, eh? Dels catalans d'aquí, dels catalans d'allà, que... Gràcies per aplaudir. Que molt aviat marxarà de Catalunya No, quina per pena. fer, atenció, la volta al món. Però... Bravo. Però la volta al món, en quin sentit ho dius? La volta al món en 80 dies. 80 dies? No, però dic que la volta al món realment podria ser una volta a Espanya i es pot considerar una volta al món, no? No. No, ha de ser donar la volta al món. Depèn del partit que siguis. Està ben vist, m'agrada. Escolta, explica una mica quin és el teu primer destí. Després parlarem del que estàs fent ara a YouTube. Sí, vale. Jo, si vols, mira, he preparat un concurs per dir-te el que faré amb 3 paraules. Jo et diré 3 definicions, tu diré les paraules, vale? O tots, qui vulgueu. Aleshores, ajuntant aquestes paraules serà el que jo faré en aquesta secció. Perfecte. Vale? Mira, música concurs, mira, llavors he preparat guió i tot, eh? Mira, en d'intro música. Si Juan hiciera cursos de vídeo gratis. No, Juan no va a hacer cursos de vídeo gratis. Vale, dic 3 paraules, és igual, la música que no passa Vens res. aquí i ens portes publicitat. Què és això? Jo cobro d'això. Vinga, va, Pau. Ara sí, ara sí. Vale, mira. Un clàssic. Vale, la primera paraula és... Us dic la definició, en castellà, i heu de dir la paraula al més ràpid. Qui la digui més ràpid guanya, Vinga, ¿vale? va. Qui la Conjunto digui de procedimientos o instalaciones destinados a llevar a cabo esta emisión. Ràdio. Molt bé, un punt per tu. Vale, Venga. gràcies. Segona Que paraula, ràpid. quedan 2. Alimento básico que se elabora con una mezcla de harina, generalmente de trigo, agua... Molt bé. Qui la Però diu? deixa acabar la definició, Esto es como el pasapalabra. Exacte, tercera paraula. Por 1 millón de euros. 1 millón de euros. Ciencia que trata del gobierno y la Trampa. orientación... Qué barbaridad. Ja m'havia donat, Molt bé. Ara us explico. No, ja Era està. política. No era per res, no va de la meva secció. Ni res. És que jo me l'olia, jo he dit, vamos a estar alerta. Sí, era perquè diguéssiu política, perquè és la paraula que no podeu dir. Això ho dic per la gent que està veient el vídeo, que només vegi aquest fragment, que És sàpiga que què està una passant. cosa, aquí l'equip gris som uns intel·lectuals, unes ments privilegiades. No, ara ho sé, de cara al proper dia que vingui pensaré una forma més... Complexa, no? Sí, exacte. El proper dia que vinguis serà d'aquí bastant temps o...?
Déu decidirà. Depèn de la volta al món, de lo llarga que sigui. Perfecte. Doncs si ha de decidir Déu, vamos apanyados. Escolta, Carles, on pires? Què és el primer que faràs? Ara m'aniré al Sàhara la setmana que ve a conèixer una mica sobre el conflicte del Sàhara Occidental. No sé si esteu... Sí, un conflicte que en teoria hauria d'estar a l'ordre del dia des de fa 50 anys. Sí. Però el que passa amb aquestes notícies, que la que s'allarguen una mica ja no són notícia, doncs aleshores s'obliden fins que algun altre mitjà de comunicació més o menys gran la posa dintre el foco. Aleshores aniré ja a veure una mica què està passant i tot això. I qui és aquest conflicte? Explica'ns-ho per la gent que no ho hagi... Encara no he anat i encara no ho conec tot bé, però resumint una miqueta, vindria a ser el següent. El Sàhara Occidental era una colònia d'Espanya. Aleshores, va haver-hi... O sigui, Àfrica va ser dividida per als europeus. El Sàhara Occidental es va quedar a Espanya i aleshores després, quan van començar a descolonitzar tot Àfrica, el Franco no volia quedar-se el seu trosset d'Àfrica, vale? Aleshores van estar amb la ONU, no, s'ha de descolonitzar, sí, que no, i tal. Aleshores, quan Franco va morir, com volien netejar-se una mica la cara durant la... Com es diu després de Franco? La transició. Això, aleshores la van regalar. Aleshores Marruecos va dir, això és meu. I aleshores la ONU va dir, no, en teoria és Sàhara Occidental. El Sàhara Occidental va dir, no, això és nostre. I es van iniciar una guerra. Aleshores, estic explicant molt resumit, Però va ser així, no? Van reunir els dirigents i van dir, això és meu. No, això és l'Àfrica. Sí, vull dir, quan van dividir Àfrica, va ser així, va ser amb un regle, per això les fronteres d'Àfrica són rectes. Per què Egipte és un regle recte? Hi havia un home amb un regle gegant i va dir, pues aquí. Sí, perquè Egipte és recte, per això és un angle recte, no hi ha cap frontera, no hi ha cap riu que sigui. Aguanta por ahí! Estos serán 3,5 kilómetros, poco más. Bueno, això, aleshores es va començar una guerra que la gent que deia que el Sàhara Occidental era del Sàhara, lluitava contra la gent de Marroc que deia que era de Marroc. Sí. Van estar així molt de temps fins que l'ONU va dir, mira, durant la Guerra Freda va ser aquesta batalla. Sí. Aleshores, quan Rússia va caure molt de Berlín, tot això, van dir, mira, potser això hauríem d'anar acabant, anem a fer un referèndum. Què us sembla? I tothom, vale, a tope amb el referèndum, estem molt d'acord i tal. El 1991, crec que va ser això, van estar d'acord pel referèndum, però no es va arribar a fer mai. I estem ja al 2000... Quin any estem? 2019? I encara no s'ha fet el referèndum. 2019, benvingut. Hi ha moltíssima gent, o sigui, hi ha milers i milers de persones que estan vivint des de que va començar la guerra, que es van exiliar al mig del desert d'Argèlia, al Sàhara, i estan allà vivint. I això és una història molt, molt resumida que us he explicat, així, llegida d'internet, vale? Encara no he anat i encara no la conec. Llavors, pires al Sàhara per fer un reportatge, un documental sobre aquest tema, i ens enviaràs alguna coseta per poder emetre. Sí, fem connexions en directe, si vols. Uf, com lo veu complicat, no? En directe, però podem gravar, no? Escolta'm una cosa. Marc, no lo pilla, que pillen les indirectes. Escolta'm una cosa. Tu ara l'estàs liant molt, perquè a YouTube estàs fent una sèrie de reportatges molt guais i molt interessants. Que em ten molt enganxada. Totalment. Comparto i hago retweet a este comentario. Un capítol al mòbil, No, és que quan m'ho vas dir vaig dir, quan trigo en robar-li el mòbil, veure el capítol i tornar-li. Jo crec que te metes en el lado de la ràdio, cierras i ja està. Doncs sí, bona idea. Vigila'l. Explica'ns una mica què està passant amb l'església palmariana. Bàsicament, que no sé si la gent coneix o no, realment és una de les sectes més conegudes d'Espanya, la que es diu la Iglesia Palmariana de los Carmelitas de la Santa Faz, que el nom és rimbombante, I que la gent la coneix més com la Iglesia del Palmar de Troya, que és al poble, i ja està. I aleshores jo vaig passar de casualitat un cop a prop del Palmar de Troya i amb la gent que anava em dir, sí, allà hi ha una secta i tal. I vaig dir, que una secta aquí? Al mig d'un poble de l'anada de Sevilla? I al Carles li dius, hi ha una secta, i diu, pues pa dentro. No, clar, jo a aquesta gent li vaig dir, escolta, us faria res que anem a veure això de la secta? I em va dir, no, vaya, fa por i tal, anem cap a un altre lloc. Aleshores hi vaig dir, jo aquí vull tornar a veure què és això. Aleshores han passat 3 anys i he tornat a veure què estava passant allà. I bàsicament el que he fet, vaig veure que no hi havia molta informació de dintre, aleshores em vaig posar en contacte amb ells, fent-me passar una mica que volia ser fidel seu i tal. Aleshores, el truco és no insistir molt. O sigui, jo anava una mica, m'agradaria saber una mica sobre això i tal. Aleshores, ells, com els hi fa falta persones, perquè cada persona és ingressos, que tinc, saps? Vull dir, passen per caixa. Aleshores, ells mateixos eren els que anaven intentant convèncer, jo em feia com una mica el difícil, no, vine al Palmar, jo, bueno, ja veurem i tal. No, sí, vine. Vale, pues si insisteixes tant, ja vinc i tal. De veritat, la trucada telefònica, quan el mòbil no el pengen i s'escolta la trucada, és... Ja estava cagadíssim. Brutal. Perquè hem de dir això, hem d'explicar-ho, que tu et fas passar per una altra persona, per Pere, no? Pere Vilarrubias, i de cop ells et truquen per dir, Pere, t'hemos reservado no sé què, no sé quanto. Això l'he posat, això al final no té cap mena de transcendència, si voleu us explico, Vull dir, o sigui, la trucada aquesta, ells diuen, jo els dic que em dic Pere, aleshores ells pensen que han deixat de trucar. Han penjat. És brutal. Aleshores comencen a dir, el chaval se ve que tiene dinero, ese chaval se ve que tiene pasta, Padre Braulio m'ha dit que tiene pasta, que Padre Braulio era l'home que havia estat parlant, que no sé com m'han deduït que jo tenia pasta. Potser perquè jo, al pensar de ser d'Andorra... I també que sabien que et deies Carles. Clar, i diuen això. No, aleshores hi ha un que diuen, Carlos.
yo he leído por ahí que Carlos. I jo, però què cony diu? I tu, merda. Però que em vaig cagar molt. Tu mires la meva cara i se'm transforma, Però no, al final, voleu que us faig spoiler d'aquesta part, si voleu? No, bueno, sí. Bueno, és que al final, lo important és que vaig posar això perquè, clar, jo estava cagadíssim. Jo vaig anar cagadíssim i vaig dir, bueno, vaig intentar transmetre aquesta sensació a la gent que vegi el vídeo. Clar. Però al final vaig arribar allà i no sabien que em deia Carlos, em deien Pere, era d'Andorra, Pere Vilarrubias, encantado, Pedro. No, al final em van dir Pere, perquè me llamo Pere. Pedro. Sí. Pere. Doncs el Carles viatjarà pel món. Si tiene dinero, se llamarà Pere. Mr. Tamayo se va por el mundo, se'n va a fer la volta al món, ens portarà reportatges, ens portarà actualitat i, sobretot, molt salseo, que esto de la secta ja veràs que la cola. Donarà. Doncs ara hem de parlar d'una cosa, Laila, perquè cada setmana el programa ens l'ofereix de Pilar Samboy, però és que avui, com és l'últim programa del mes de setembre, ens porten un consell. Cada mes ens porten un consell d'estètica i tal, i un sorteig. Bueno, què sorteo? A veure, explica'm. Ara t'explico el sorteig. Primer donem pas a la Danae i que ens expliqui una mica el consell del mes. Buenos días, soy Danae de Depilain Samboy y hoy os traigo el consejo del mes. Después de la exposición al sol durante el verano, nuestra piel muestra signos de falta de vitalidad. La piel está mate, manchada, apagada y desde Depilain nos proponemos un plan de acción para revitalizar la piel y devolverle vida. Nuestro consejo es incorporar vitamina C en tu rutina de cuidado facial. Esta vitamina es un antioxidante que va a devolver la vitalidad a la piel, aparte de neutralizar los radicales libres y protegernos del estrés celular causado por el sol. En Depilain Samboy ofrecemos el tratamiento CEL-C de Sume Cosmetics. Este es un tratamiento de aproximadamente 1 hora en el que limpiamos la piel en profundidad. Realizamos un peeling renovador de ácido glicólico que aclarará posibles manchas y iluminará el rostro. Posteriormente aplicaremos un sérum de ácido hialurónico para aportar hidratación y encima pondremos la mascarilla que reduce los signos del envejecimiento. Para finalizar aplicaremos la crema de mantenimiento que ralentiza el proceso de envejecimiento celular, estimula la regeneración y repara el cutis. Lucirás una piel radiante y saludable. Te esperamos en Depilain Samboy. Doncs la Danae cada mes ens portarà un consell del mes d'estètica, de perruqueria, d'aquest centre d'estètica de Sant Boi, de Pilain Samboy, al carrer Jaume I, que està molt guai. Escolta'm una cosa, que ens han ofert un concurs de meravella. Explica. Us sembla que fem un sorteig xulo per la gent que ens escolta? Doncs de Pilain Samboy ens regala... Però una cosa, això és legal? Perquè estan comprant l'audiència, ho esteu veient, el grup vermell. Estan aquí fent... No, bueno, em parlo del grup vermell perquè vegin... Està parlant a mi com a grup que l'equip gris està comprant l'audiència. La Laila i jo ens hem dividit els sortejos. Ells podran comprar la gent també. Exacte. Podem comprar tothom. Si voleu un massatge en zona localitzada, heu d'entrar al nostre Instagram després del programa i podreu trobar un sorteig meravellós. Ivan, zona localitzada és altra cosa. Tu no. És que ja està... Jo no he dit res. No pensis mal perquè... Aquest somriure teu ho deia tot. Doncs de Pilain Samboy ofereix els censurats i anem a per més temes perquè toca censurar-nos una mica. Arribem ara sí a la recta finalíssima del programa d'avui i ara tindríem que donar... Se m'està fent bola. Tindríem que donar pas a l'Alejandra, però encara no ve l'Alejandra. L'Alejandra està currant encara. Sí. Avui és el seu últim dia. És l'últim dia? Llavors, d'aquí 2 setmanes la podrem escoltar? Sí, i tant. Doncs des d'aquí un aplaudiment per l'últim dia de l'Alejandra. Molt bé. I que li vagi molt bé. Molt bé. Encara que sigui del grup gris. La Laia és una substituta leal. Leal hasta la muerte, baby. Sí, de fet he escrit un tema que agafaria l'Alejandra. Però aleshores no tornaràs més o tu ets el segon equip? No, jo torno, sisplau, no em feu fora. Llavors no substituta. Substituta de secció. Vale. I avui ens parlarà de coses molt guais. Que a l'Ivan i a tota aquesta taula ens encanta aquest tema. Vale. A tu no? A mi també. Sí, però ella és menor, aquestes coses. Però potser sap més que nosaltres. Tapa't les ulleres, sí. Les ulleres, sobretot Laila, sí. He dit jo que no sabia parlar, però crec que era Laila. Però que és normal, és el vermell... Home, dient-se Laila i és que els pares van atragantar a l'hora d'escriure. No! Oh, mama! No, perquè no tinc pares.
pitjor. Ara em sento jo malament. Sí que tinc. Volia fer-ho més incòmode encara. Murieron en Vietnam, ¿sabes? Algo súper así potente. Escolta'm. Me crié en les calles. Què nos traes, va? Mira, aquesta setmana comença el Saló Eròtic de Barcelona, que tindrà lloc al Pavelló Olímpic de la Vall d'Hebron del 3 al 6 d'octubre. I per què us explico això? Per què? No cal que faci la pregunta, però gràcies. Aquest any el Saló es centrarà molt més en l'educació sexual, però no com en la que us ensenyen al col·le, Marc? És a dir, la de fotre és aquesta de fotre un condó a un cogombre. Perdona. Això de fotre sona com molt violent. Bueno, de ficar. Això es fota. Hem de fer una petició. Us han ensenyat això amb un cogombre i tal? No. Vale. En algunes escoles sí, Ho has normalitzat molt. A quina molt. escola vas? A un penis de plàstic. Jo ja no vaig a cap escola. A quina escola has anat perquè facin això del cogombre? No, jo no era cogombre, era un dildo. És que és vegana, també. Escolta, jo he de fer una petició perquè l'Ajuntament de Sant Boi regala... Jo visc a Sant Boi, regalen preservatius i tal a les escoles en aquestes xerrades, però estan caducats. Hòstia, què dius? Reportatge, Ajuntament de Sant Boi. Això és que volen pujar la natalitat a Sant Boi. I són com superestrets, no sé, és com una cosa molt rara. No sé. Sabeu, espera, el primer condó que vaig tenir, sabeu qui me'l va regalar, entre cometes? Leo Bassi. What the fuck? Estava en una obra de teatre que feia i va començar a tirar condons. Jo era petit, me'l vaig mirar en plan, què és això? En plan, perquè sembla un cromo, saps? Encara no ho sabia, Un globo. Sembla un paquet, no, però tu agafes el paquet... No, els meus pares me'l devien treure, no sé, però sembla un paquet com algo que podries comprar tranquil·lament a Mama, tinc les mans enganxifoses. Anem a fer la col·lecció. Bé, doncs en aquest saló faran una educació sexual centrada en el plaer, perquè el plaer precisament és un gran tabú, i sé que l'Alejandra portaria aquest tabú. Per tant, anem a parlar d'aquest. I això es mostra sobretot en aquestes xerrades que fan a l'escola, on us parlen de protecció i malalties de transmissió sexual, que per cert han augmentat. Per tant, la seva feina no l'estan fent molt bé. Tot s'ha de dir. Sobretot perquè donen condons caducats, aleshores ja... Vamos. Bé, doncs dins del sexe està el plaer, i no el plaer masculí només, sinó també el femení. Però això no ho ensenyen, i després acabem educant-nos amb la pornografia, que, plot twist, és cinema. Oh my God. Cinema pornogràfic, per tant, és ficció. No és real? No és real, Laia? Pues no, la veritat és que no són pel·lícules. Us en rieu, però és que és trist no, perquè és real, exacte. Per això ho estic remarcant. Sí. Per això us parlo del saló, perquè saben que la pornografia és un educador sexual i que han de fer-la bé. I per tant, si aneu al saló, que realment no faré promo perquè costa 25 euros un dia, però si acabeu anant, aquesta vegada no trobareu només sexe per totes parts, sinó també tallers per conèixer millor el teu cos i el de la teva parella o amb qui estiguis. Home, perquè... Ui, perdó, acaba. Acabo perquè no tot és penetració com ens ensenyen al col·le. Doncs sí, molt ben dit. Dic que són uns 25 euros molt ben gastats, perquè surts allà amb una màquina de sexe. Sí, també. I de plaer. Tot s'ha de dir. En què consisteix el saló? He vist els anuncis que han fet? Jo he vist vídeos, que crec que és aquest el saló, o és el saló del porno que jo he vist. Però dic, què hi ha dintre? O sigui, els stands de què són? Hi ha shows, hi ha sexe explícit, hi ha tallers, hi ha xerrades, i la veritat és que aquest any ho han fet molt bé perquè el seu lema és desaprendre per aprendre, perquè s'ha de desaprendre del que ens han ensenyat un sistema que no ho ha fet bé. Totalment, i és el que dèieu, és que és molt trist, molta problemàtica i molts casos d'abusos que tenim és perquè la gent es pensa que el porno és real, i és això, és molt trist, però és així. És el problema. Jo vaig flipar perquè un dia em vaig posar un resumen del Salón Erótico en TV3. Llavors vaig entrar a la web i vaig veure que hi havia shows de dos tios sobre un escenari fent-lo, i jo en plan, joder, que... Literalment. Sí, fent-lo, estaven follant. Sense censura ni res. I jo en plan, i clar, tu... Com ens agrada. Pagas 25 euros, vas para allá, mira, aquí están haciendo esto, aquí lo otro... És curioso, cuanto menos, les coses com són. Sí. Però mola que es facin aquestes iniciatives i que s'eduqui en matèria sexual, perquè hem de canviar les coses i que tothom gaudeixi del sexe. Doncs arribem al final del programa, minut d'or, minut de l'equip gris per parlar amb l'equip vermell. Senyors de l'equip vermell, us deixem un missatge que és molt fort
perquè tenim la foto, la famosa foto, i estamos dispuestos. No tenim por, ja ho diem des d'ara. No tenim cap por. Estem disposats. Sobretot si heu agafat la foto des de les xarxes. No és de les... L'hem aconseguit de manera comodinda. L'hem aconseguit al mercat negre. Sí, comodinda. Heu venut la vostra ànima. Sí, us diem una cosa. Tampoc en teníeu. Estem disposats a negociar? Estem disposats a negociar? Vull dir, si a nosaltres ens regaleu un comodí de paraula censurada, per si la diem alguna vegada poder tenir un comodí, nosaltres estaríem disposats a no treure aquesta foto. No, però la foto és molt bona, home. La foto és molt bona. Llavors... És que hi ha una cosa, que sóc jo la que porto les xarxes, per tant la puc borrar. No, però seré bona i la deixaré. Però no. No. Jo tinc un dubte. Les paraules censurades són acumulatives? Perquè igual a l'últim programa de la temporada no podeu dir res. Estareu en silenci. Són acumulatives. Escolta, moltes gràcies a tothom. Laila Zawi, merci per estar amb a vosaltres no ho heu fet tan malament. Companya de viatge, merci Laila. Ivan Alvarado. Bueno, abans hem de dir la paraula censurada. La paraula censurada de la setmana que ve és... Censurats. Carles Tamayo, merci. Adéu. Misha, moltes gràcies. Laia Pató, merci. Bona nit. I el nostre tècnic de so, Pau Benteo, moltes gràcies. Un aplaudiment per ell. Ens veiem la setmana que ve. Demà hi ha escola, que vagi molt bé al col·le, que vagi molt bé a la feina, que vagi molt bé a la universitat i sobretot si aneu a l'Audiència Nacional. Que no us censurin!